Mai oblidaré la cara de perplexitat que aquell cas blau suec havia adoptat quan el març de l'any passat, a l'aeroport d'Ancona, s'escoscollava el nostre equipatge abans d'agafar l'avió militar que, sota comandament d'un professor, ens havia de portar a Sarajevo. Aquells soldats, ensinistrats en embarcar periodistes, no entenien res de tota aquella martingala que duien a la motxilla i no sabien com catalogar aquells cartes de nens plenes de dibuixos fets amb pins de colors que enviaven encoratjaments i algun altre cromo de dinosauris o futbolistes i que tenien com a destinataris a nens desconeguts que llegirien les missives a l'escola enmig d'una guerra. Ser carter del petit correu de la pau, aquesta història que es va inventar el nostre company Francesc Sabater, fou un dels moments més gratificants de l'estada a Sarajevo. La màgia de l'epístola escolar establint complicitats entre nens d'indrets allunyats que s'han d'imaginar mútuament, esdevingui o no en temps difícils, sempre serà un gran correu de la pau. Bona nit. Com cada dijous, estem a Música per la Pau. El Romà Soler, el Martí Pineda, Josep Maria Iago i els controls, com sempre, el Joan Maria Bertran, us donem la benvinguda. Com sabeu, el principal motiu que va generar, que va ocasionar que un grup de gent de Tarragona féssim lo de Música per la Pau va ser el conflicte de Bòsnia-Hercegovina, l'agressió dels politicastes serbis contra un poble. Bé, Música per la Pau es va desenvolupar al voltant de les audicions de la plaça del Rei i al voltant d'aquestes audicions es van fer una sèrie d'altres activitats. El tema de Bòsnia, malgrat que en aquest moment no se'n parli, segueix viu, o per no dir que segueix morint. Si hem anat veient els diaris, les petites cosetes que anaven sortint ens fan recordar que en aquest moment hi ha treva, malgrat que a Bihać no es respecti, que l'altre dia hi havia una bona notícia d'alguna manera, s'han obert un parell de corredors terrestres a Sarajevo, la ciutat ja està comunicada amb la resta de Bòsnia-Hercegovina, però com no, van sortint les altres notes més dramàtiques, que són, a banda de que Bihać no s'està respectant la treva de què parlàvem, la qüestió de que els observadors de l'ONU van detectar la setmana passada que 15 helicòpters serbis, volaven sobre Bòsnia-Hercegovina. I el diari d'avui, també en aquestes petites referències que tant en tant s'esquitxen, feia referència a que durant la setmana passada un total de 62 helicòpters serbis van volar sobre Bòsnia. Aquests helicòpters fan pensar en què el suport que els serbis de Belgrad deien que no feien els serbis de Bòsnia s'està mantenint, s'està produint. Bé, dèiem abans que Música per la Pau va fer tota una sèrie d'activitats. Entre aquestes activitats hi havia el comboi cap a Sarajevo, que abans recordava el Romà, que va ser una de les persones que van anar
a Sarajevo, junt amb el Martí Pineda, i unes altres activitats que va desenvolupar Música per la Pau eren les d'activitats d'educació per la pau a les escoles i, fonamentalment, el Petit Correu per la Pau. Avui tenim amb nosaltres la persona que va mantenir aquesta activitat, el Petit Correu per la Pau, que està mantenint aquesta activitat, que és el Francesc Sabater. Francesc Sabater, bona nit. Hola, bona nit. Llavors passarem ara a fer-li unes preguntes sobre el Petit Correu per la Pau. Bé. Bé, bona nit, Francesc. Penso que tu ets la persona més indicada per explicar-nos en què consisteix això del Petit Correu per la Pau. Bé, és una iniciativa que, tot i que té un nom carregat de molt simbolisme, se pot dir que de moment s'ha portat a terme com una experiència pilot. I el fet de que hagi estat una mica una experiència pilot ve condicionat pel fet de que jo professionalment no estic molt apropat a l'ensenyament, aleshores l'activitat no ha arribat a tots els racons, en aquest cas més aviat s'hauria de dir col·legis que hauria d'arribar, però bé, ha estat un desafiament també que una persona que no es dedica a estar en permanent contacte amb els nens l'hagi pogut dur a terme, perquè altra gent s'ha engrescat i molta altra gent ha col·laborat i aquesta era la finalitat. El Petit Correu de la Pau no té altra missió d'entrada que posar en contacte nens que la seva situació actual és de normalitat amb altres nens que desgraciadament fa massa temps que no és de normalitat, no? I com es va iniciar això? Com se't va acudir? Bé, abans el Josep Maria Iago ens explicava una sèrie d'activitats que Música per la Pau havia estat desenvolupant. Jo, per diferents raons, les activitats que em van apassionar més des del començament eren totes les vinculades amb el món dels infants. És un terreny que sempre m'ha agradat, és un terreny carregat d'esperança i de perspectives, no? Aleshores, em vaig apropar als col·legis, en una sèrie de col·legis que l'horari em permetia, a fer-los unes xerrades d'educació per la pau, del que podríem dir educació per la pau. Una mica situar-los de que hi havia un conflicte, on se desenvolupava i què podien fer ells, quina reacció, en què ens podien ajudar, no? I bé, a partir d'aquelles xerrades se va fer un acte massiu dels col·legis al Camp de Mart, en col·laboració amb les mestres de música de l'Ajuntament, i es va recollir un munt de material que vam portar personalment, una sèrie de gent de Música per la Pau, en un camp, a Sabúdria, fa 2 desembres. Aquella iniciativa ja ens va acabar d'engrescar. Portar material escolar a nens d'allà va ser el pas definitiu per a pensar que era possible un apropament, no? I després ja el propi pas va ser intentar muntar el Mala Postamira, no? El Petit Correu de la Pau, no? Petit perquè és dels infants i de la pau perquè aquesta és la finalitat, no? I a les escoles, tant els mestres com els alumnes, com van rebre la proposta? La proposta, aquest tipus de propostes, i vosaltres com jo tenim experiència en aquest camp humanitari carregat d'idealisme, sempre es reben en un pelet de, no et diré desconfiança, però sí de, bé, i aquest xicot ara què ens ve a explicar i tal, no? Però després tothom treu una mica el millor que té de dintre i busca un racó de la classe per a destinar. Almenys, si més no, ho van fer una sèrie de col·legis i en aquests és els que estic agraït, i també va haver una sèrie de mestres que ho van rebre molt bé i altres que no és que ho rebessin malament, però se va rebre en altres amb més indiferència. Potser també, dic, condicionat pel fet de que també jo ficava condicions d'horari perquè potser no m'hi dedico i no hi estic apropat, no? Però en general, on els mestres van estar al meu costat i ho van viure i els nens també, va ser actes entranyables, llegir les cartes, fer preguntes sobre la situació dels nens d'allà i per un moment compartir aquesta dissort dels nens d'allà, no? I fer-se la seva una mica. A quantes escoles vas estar present en aquesta activitat?
Bé, per això nombraven, i no era falsa modèstia, que havia estat una experiència pilot. I personalment vaig poder arribar en una dotzena d'escoles, i bé, aquesta dotzena d'escoles potser se van recollir més de mig miler de cartes que van marxar cap a diferents destins. Algunes, com ha dit bé el company Romà, les vau portar vosaltres mateixos en un comboi a Sarajevo, i altres estan carregades d'anècdotes sense fi, no? Des d'aquelles que immediatament van arribar i vam tenir resposta amb fotografia inclosa del nen d'allà, amb ganes d'escriure's i tal, fins a aquelles altres que van anar a parar en algun camp que per raons turístiques, com per exemple van marxar unes cap en un camp de refugiats que s'havia habilitat un càmping, aleshores quan havia arribat l'estiu els havien fet fora perquè hi poguessin anar els turistes, no? Jo suposo que aquell centenar de cartes van dir anar a les mateixes escombraries on deixaven els turistes els seus residus. És molt possible. El problema del transport suposo que te'l devies plantejar. De fet, se'l va plantejar tot el grup, no? O sigui, muntar un petit correu de la Pau suposava també, clar... Era part de l'aventura, i torno a la referència de donar este toc aventurer iniciàtic, no?, una mica. Jo el que volia és que visquessin l'experiència de la carta. En petit comitè potser els deia als mestres: ei, no sé si arribaran totes, no sé si al lloc on arribaran tindran paper per a contestar-les, però de moment feu que motiveu el nen perquè l'escrigui, perquè hi fiqui sentiment, perquè hi fiqui la seva col·lecció de cromos, perquè faci un dibuix, no? Després, si de cada 50 cartes que van marxar en una aula en van arribar 3 o 4, ja ho vaig muntar perquè no fos l'adreça particular del nen, sinó l'adreça del col·legi. Cada carta que s'ha rebut s'ha viscut com una resposta col·lectiva, ni que anés adreçada a algun nen en concret, no? Però vull dir, no hi ha dubte que va haver problemes en el transport, no? I que és un desafiament i que es necessiten situacions de normalitat perquè el correu arribi concretament. Sense comptar que molts nens no estaven en col·legis, sinó en hotels habilitats com a col·legis, en camps de refugiats, no? Amb totes les dificultats que això comporta. Per exemple, crec que el Romà va viure alguna experiència en aquest transport de cartes, no? Concretament, al passar els controls dels cascos blaus a Ancona, sembla que més aviat l'actitud era de sorpresa, no? Una actitud... Sí, es lo que volia comentar a la entrada al Talantal. Recordaré sempre com el cas blau que havia de desfer una de les motxilles que portàvem, on no només hi havia cartes, sinó sobretot obres d'art de la muestra postal que vam organitzar Música per la Pau a Tarragona. Doncs l'estranyesa d'aquell cas blau que estava acostumat a desfer equipatges de periodistes sense cap problema, no sabien què fer amb nosaltres. No entenien què anàvem a fer allà. Llavors, hem de recordar que ara en aquest moment no me'n recordo, no ho sé, però en aquell moment, durant molt de temps, no ha anat el correu, i me penso que ara tampoc, i els periodistes només podien entrar un nombre de 6 cartes per persona. Nosaltres, el Martí i jo, els que vam anar, ens vam amagar, com vam poder, un fotimer més, i jo no vaig saber més que donar-los amb aquell cas blau, i me'l vaig guanyar com sigui, i així van passar les que portaven, una vintena. Érase una vez un lobito bueno al que maltrataban todos los corderos. Érase una vez un lobito bueno al que maltrataban
todos los corderos. Y había también un príncipe malo, una bruja hermosa y un pirata honrado. Y había también un príncipe malo, una bruja hermosa y un pirata honrado. Todas estas cosas había una vez, cuando yo soñaba un mundo al revés. Todas estas cosas había una vez, cuando yo soñaba un mundo al revés. Estic segur que almenys algunes de les cartes que han passat per les teves mans t'han d'haver impressionat força. Ens podries parlar d'alguna d'elles, encara que sigui breument? A veure, breument n'he triat unes quantes. Totes les cartes tenen un format semblant en quant a presentació. Soc tal, em dic tal, tinc tants germans, estic a tal curs i el meu col·legi és aquest, no? Però hi ha alguns nens i nenes que no poden deixar d'anar més enllà, no? Sobretot perquè tenen motius per anar-hi més enllà. La Merima Saracevic diu: quan queien les granades, nosaltres anàvem als refugis. Allí ho hem fet tot, hem celebrat aniversaris, hem jugat a cartes, hem cantat. Al gener del 93 vam sortir davant de la porta de l'edifici. La meva germana i un amic meu han mort. I jo i el meu germà vam estar molt temps ferits lleus. La Vedrana Skravek ens diu: en el meu país ara hi ha guerra. Vivim un temps molt difícil. Han matat a molts dels meus amics. El meu pare és soldat. Em faig una tria de petits fragments perquè jo considero que això ho diguin nens de 8-11 anys. És una cosa que quan entràvem en contacte amb els nens d'aquí els resultava impressionant, perquè tota aquesta dimensió de han matat, han mort i tal, els nens d'aquí també desgraciadament la coneixen per la vessant cinematogràfica, no? I sentiu de gent que deia el meu germà o el meu pare. El Vadim Pinjagic diu: m'agrada molt la música, els Queen, els AC/DC. Visc a Sarajevo i he vist molta gent morta, dones i nens, cada dia. Jo espero que aquesta guerra s'acabi, que així també podré anar a veure concerts. Una cosa que es pot desitjar és la llibertat. Hi ha alguna cosa més maca? Odio la guerra i vull ser lliure com tots els nens del món. El Drazen Delic ens parla de la seva escola i ens diu: la meva escola no té vidres, tots són trencats. No podem jugar. Jo tenia molts amics, però n'han matat a molts. El Drazen Delic, sense anar més lluny, té 8 anys. Aisdin, entre totes les seves preocupacions, també li sap molt greu que la seva gata Zika està molt prima perquè no té menjar. I ens explica que la gent, per menjar, on eren els jardins dels parcs, hi ha habilitat petits horts. La Jean té 11 anys. N'hi ha una d'especialment colpidora de carta. És de la Jasmina. La Jasmina té 11 anys. I els hi deia als nens de Roda de Barà. Una carta molt curta, ja veureu per què és tan curta. Diu: hola, em dic Jasmina, tinc 11 anys. Aquí hi ha guerra. La meva germana Dalila ha mort. L'ha matat la guerra. Tenia 19 anys. Això és tot. Me sembla que no tenia massa ganes d'allargar-se. L'Almir ens fa una carta una mica més llarga, és un xaval ja que deu tindre 13 anys o així, i ens diu: jo he nascut a Sarajevo i estimo molt la meva ciutat. La meva ciutat està força destruïda, però confio que quan s'acabi la guerra tornarà a ser gran i bonica un altre camí. A la meva ciutat, però, encara hi ha franctiradors, cosa que fa que
molts nens no surtin al carrer. És molt perillós. I acaba donant uns bons desitjos, no? Tot això tan lleig que ens està passant, no volem que ho visqui cap nen en tota la Terra. I bé, la carta que he guardat pel final és d'una nena a la que segurament guardarà, si més no d'alguns de nosaltres, un bon record, que potser aquesta és la finalitat i l'únic objectiu que aconseguim en aquestes activitats. Diu: hola Catalunya, em dic Adina Karic, vaig a tercer curs a l'escola primària. Estic molt agraïda del material escolar rebut. Visc a la caseta A26. Em diverteixo molt amb els jocs i cançons dels voluntaris catalans. Bé, l'he agafat perquè agraeix el material escolar rebut i és una cosa que, particularment en el meu cas, és molt entranyable, i segon, perquè visc a la caseta A26. No ho sé, aquí queda obert. Una mica les cartes ja heu vist en quina línia anaven algunes d'elles. Sense comptar que n'hi havia moltes que senzillament el nen de estem en un hotel, el col·legi està destruït i tal. He triat una mica algunes que retraten la situació d'allà i la dels nens, clar. I et sembla que ha estat important treballar amb nens? Bé, important, jo ho considero essencial. Important o no, i si els objectius s'assoleixen, jo penso que els nens són les principals víctimes. Tots els adults som bastant còmplices de les coses que passen al nostre entorn. Quasi sempre ens pensem que no podem decidir, que és el govern, que són les grans estructures. Això és fals. Tots podem incidir en el que passa al nostre entorn. Els que no poden decidir són els infants, i normalment són ells els que són les primeres víctimes o les que més els hi afecta, no? El petit Correu per la Pau anava una mica per aquí, no? Per saltar per damunt de les fronteres que hem aixecat els adults, no? D'alguna manera, els infants aquests d'avui són els protagonistes del futur, i el futur és cap on anem. Nosaltres som els tristos protagonistes d'aquest present, no? I l'única manera que penso jo que tenim de redimir-nos és fent que els nens, com a mínim, ja que nosaltres no hem pogut salvar o no estem podent salvar, coneguin conceptes tan bàsics, coneguin i treballin en conceptes tan bàsics com la tolerància, la solidaritat, l'amistat i, en definitiva, la pau, no? Llavors, creus que d'alguna manera aquesta activitat ha causat alguns d'aquests efectes en els nens que hi han participat? Suposo que creus que sí. Jo penso que sí, i d'alguna manera s'ha de tindre fe en que així ha estat. Si més no, espero que no segueixi, que hi hagi mestres que agafin el testimoni, que la tirin endavant amb tot l'entusiasme en què modestament l'hem anat portant. Que la vida ya te empuja como un aullido interminable, interminable. Te sentirás acorralada, te sentirás perdida o sola. Tal vez querrás no haber nacido, no haber nacido. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí. Pensando en ti, como ahora pienso, la vida es bella y ya verás, como a pesar de los pesares, tendrás amigos, tendrás amor, tendrás amigos, un hombre solo y una mujer, así tomados de uno en uno, son como polvo en el camino, no son nada. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí, pensando en ti, como ahora pienso.
Nunca digas no, no puedo más y aquí me quedo. La vida es bella y ya verás, como a pesar de los pesares, tendrás amigos, tendrás amor, tendrás amigos. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti, pensando en ti, como ahora pienso. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti, pensando en ti. Parlar amb el Francesc, malgrat que sigui d'aquest tema, és superagradable, però el temps se'ns tira a sobre. Telegràficament us volíem dir unes petites notícies. Llavors, en primer lloc, si recordeu, vam fer un programa sobre la insubmissió. En aquell programa vam tenir amb nosaltres el Sergi Sedó i vam parlar, entre d'altres, del García Vargas. Doncs tots dos també s'ha parlat últimament d'ells. El García Vargas, si heu estat atents als diaris, l'altre dia també, en la línia de votades seves, es va permetre queixar-se que el pressupost pel Ministeri de Defensa és massa baix i llavors va suggerir que seria convenient retallar despeses d'altres ministeris, concretament despeses socials. El Sergi Sedó, per altra banda, ha saltat els diaris també perquè, si recordeu, estava condemnat a 2 anys i 4 mesos, havia presentat recurs, li havien denegat el recurs, doncs bé, ara ja ha sortit al diari que el jutge ha dictat l'auto d'empresonament i està esperant que d'un moment a l'altre li dictin l'ordre d'ingrés a la presó. L'altra notícia, també dramàtica, ha sigut que fa pocs dies a Àustria van morir 4 gitanos destrossats per una bomba. El Ministeri d'Interior d'aquell país, també en la línia de grans declaracions, va afirmar que eren terroristes i havien mort manipulant una bomba. Immediatament després es va conèixer que no eren terroristes, que no havien manipulat cap bomba i que el que havia passat és que un grup neonazi els havia preparat una trampa i els havia mort. Bé, entre les activitats que ja us vam proposar la setmana passada, n'hi ha una que fa referència a la guerra de Txetxènia. Concretament, si us recordeu, vam parlar d'una carta model que tenim per enviar al president Boris Yeltsin i per exigir-li que d'una vegada s'acabi la massacre a Txetxènia, sobretot la massacre de població civil. La carta la podeu aconseguir trucant-nos a un dels 2 telèfons que us donaré. El telèfon 22 03 54, 22 03 54, o bé el 62 64 26. 62 64 26. I una altra proposta que us fem, aquesta és nova, és un manifest per la transparència en el comerç d'armes que han creat conjuntament 3 organitzacions no governamentals, Greenpeace, Amnistia Internacional i Metges Sense Fronteres. És un manifest en el que es demana més l'adhesió a nivell individual o a nivell d'organització. Si algú té interès també en adherir-se a aquest manifest, també ens pot trucar a qualsevol d'aquests 2 telèfons, repeteixo. 62 64 26, 62 64 26 o 22 03 54, 22 03 54. I les 2 últimes propostes per acabar. Dèiem fa un moment la qüestió d'aquest atemptat neonazi a Àustria. Doncs bé, en relació al tema dels gitanos, del 27 de febrer al 3 de març, aquí a Tarragona, SOS Racisme de Tarragona organitza una setmana cultural gitana. L'altre tema, dèiem al començament del programa, que malgrat que els mitjans de comunicació no en parlin, o en